Avui preparem sopa de ceba. Al final del vídeo us deixem la llista amb els ingredients. Necessitem 4 cebes, 1 litre de brou, formatge ratllat, llesquetes de pa, 2 cullerades de farina, 15 grams de mantega, oli d'oliva verge, 50 mil·lilitres de brandi i, opcionalment, ous. Tallem la ceba juliana. Posem oli i mantega en una paella, afegim la ceba, la salem i la coem a foc suau. I mentre la ceba es cou, torrem les llesquetes de pa al forn a 200 graus. I quan la ceba estigui, afegim la farina. Remenem i la deixem coure uns minuts. Seguidament mullem amb el conyac i també amb una mica de brou. Barregem, ho deixem un parell de minuts més i ho afegim al caldo que ja tindrem calent. I ja tenim la sopa feta. Fins aquí ho podeu preparar amb antelació. Just abans de servir la posem en bols o olletes individuals que puguin anar al forn. El brou ha d'estar ben calent. Si voleu afegir-hi un ou, ara és el moment. Afegim una torradeta a cada bol, formatge ratllat i gratinem.